nostra casa és un cas curiós perquè a totes les obres es prohibeix l'accés de la gent que és aliena al treball de l'obra, no? I aquí, en aquest cas, és tot el contrari. La gent entra i està pràcticament dins d'una obra, el que passa que la tenim molt ben separada. Com que hi ha feines que sí que poden afectar el visitant, juntament amb el Departament d'Obra, ens veiem a diari, llavors planifiquem les diferents feines que s'han de portar a terme. No? Veiem si hi ha alguna cosa, alguna feina que pugui afectar el visitant, i llavors o ho fem fora d'horari, si és inevitable, i si no, doncs determinades zones dels visitants es tanquen perquè no puguin accedir-hi i es pugui treballar amb comoditat. No? Nosaltres tenim un departament de seguretat propi. Arrel dels diferents episodis que s'ha tingut a nivell d'emergència, sigui doncs, focs, inundacions, esllavissades, s'ha creat a través del Departament d'Interior un pla d'emergències de Montserrat. Cada treballador té una assignada una tasca i en el moment que hi hagués una evacuació saben quin és el seu, la seva labor per poder garantir la sortida de la gent. Sortides, per sort el temple té moltes sortides naturals que ens garanteixen la sortida segura de tothom. No? També tenim un centre d'emergències, de coordinació d'emergències, que coordina bàsicament doncs, totes les incidències que puguin haver-hi a Montserrat, no només des del punt de vista d'emergència, sinó també d'urgència. Hi ha un pla d'autoprotecció. El pla d'autoprotecció contempla tots els riscos que poden afectar tant a l'obra com al visitant. I en el cas del visitant, el pla d'autoprotecció, diguem que la seva part més important seria el fet de garantir una evacuació segura del temple. Evacuar el recinte només s'ha fet en dos cops, almenys que un amb els aiguats, quan veia els aiguats l'any 2000, que els aiguats van ser de matinada i per tant hi havia gent dormint a Montserrat, aproximadament hi havia unes 500-600 persones que tal com va quedar es van dir que evacuar i en aquell moment es va fer amb helicòpter i es van evacuar totes les persones amb helicòpter. El que hem cregut és que perquè la seguretat funcioni ha d'estar integrada en el propi treballador. A part de que tinguem personal que única i exclusivament fa temes de seguretat, sempre s'incideix molt en que cada treballador ha de ser responsable del que fa i de com ho fa. No? Tenen mitjans, tenen materials, tenen formació per actuar amb responsabilitat en aquest aspecte i després tenim un grup de rescat per si a algú li passa alguna cosa, doncs poder ajudar-lo, ja sigui a obra o en l'àmbit de turisme. En quant a vigilants de seguretat, que també col·laboren amb les tasques de tancar espais, etc., permanentment n'hi ha 7 al temple, i bueno, en quant a tècnics també n'hi ha uns quants, vull dir, hi ha un equip tècnic que no estan permanentment tots aquí, però som 6 persones, no?, que estem pendents de tota aquesta interrelació entre l'obra i el visitant.